passat 23 de setembre es va presentar la tercera acceleradora d'empreses de Catalunya i està situada aquí, a Sant Cugat. Per explicar-nos millor, avui ens acompanya Carles Brugueroles, tinent d'alcalde d'Economia, Empresa i Ocupació de la ciutat. Hola, Carles. Hola, bon dia. S'ha presentat aquesta tercera acceleradora, però de què es tracta? Una acceleradora és un programa d'acompanyament i de reforç d'empreses joves que ja estan en marxa, que tenen vocació internacional, que tenen vocació innovadora, i el que proposa en aquest cas la Generalitat, el Govern de Catalunya, és crear un programa col·laboratiu amb altres entitats i institucions que integri tota una sèrie d'impactes i d'inputs amb aquestes empreses perquè facin un salt endavant molt accelerat, d'aquí el nom. Doncs el que els planteja és l'elaboració d'un programa que indueixi un increment important de les seves ventes, un increment de la plantilla, de les persones que estan contractades, amb àrees que sobretot que s'adrecin a incrementar les seves ventes en el mercat d'aquí sí, però també sobretot orientades a la internacionalització, perquè realment tothom constatem que el món, l'economia mundial, no va malament del tot, va bastant bé de fet, i que realment el problema el tenim més aquí a la vora, no? I hi havia una expressió que fèiem servir ara fa cosa d'un any o dos anys i que encara continua plenament vigent, que havia de dir alguna cosa així com que les exportacions o la internacionalització ens farà lliures. Doncs això ho hem de fer, i per tant hem de portar tots els mitjans perquè les nostres empreses, grosses, petites, joves o no tan joves, que puguin fer aquest recorregut, que no és fàcil, però que es pot fer, i les nostres empreses estan ben preparades per fer-ho, competeixen molt bé a l'exterior, i el que hem de fer és intentar facilitar els recursos i els camins perquè aquest salt es pugui fer de la millor manera possible. Perquè per aquesta acceleració d'empreses començarà a funcionar aquest gener, donarà suport anual a 25 empreses innovadores de fins a 5 anys de vida i amb vocació, el que tu dius, internacional. Llavors s'està pensant, com tu dius, més de cara a l'exterior que aquí, no? Sí, aquesta acceleradora, el Govern de Catalunya ha previst la instal·lació de diversos llocs on farà, des dels quals proveirà aquest programa d'acceleració. És un programa que no acull les empreses, és a dir, les empreses no es desplacen, no s'allotgen en aquest espai, sinó que en aquest espai el que es fa és tota una sèrie de trobades, de reunions, de formacions, el que convingui, perquè tot això pugui tirar endavant. Aquesta està plantejada per tot l'àmbit de la B30, que és l'arc que va aproximadament des de Martorell fins a la Roca, i efectivament és molt interessant que això succeeixi aquí. Passa perquè tenim entorns adequats, s'ha de crear, però en aquest cas és un entorn molt oportú, on ja hi conviuen moltes de les peces que poden jugar un paper en aquest procés d'acceleració, i és òbviament un honor per Sant Cugat que una institució com el govern del país ens triï per allotjar aquesta acceleradora. Més també tenint en compte que nosaltres som un espai central amb tota la corona de la ciutat de Barcelona. Som un espai amb molt dinamisme, moltes de les empreses que es poden beneficiar d'aquest programa estan aquí al nostre entorn, no només a Sant Cugat, però en un entorn proper, estem molt ben connectats, i en definitiva tot això des d'una perspectiva local també és un impuls addicional al posicionament de la ciutat com a entorn molt atractiu per l'empresa i pels negocis, no? I això ens interessa molt també, i que vagin succeint notícies d'aquest tipus que situen Sant Cugat als mitjans amb una perspectiva empresarial, i que això és positiu per la ciutat, clarament. A més, hi ha molt potencial, no? A Catalunya, a Sant Cugat, molt potencial a nivell empresarial. Mira, Sant Cugat és la ciutat d'una mínima dimensió de Catalunya, és la que té més llocs de treball en relació a la seva població. Alguns oients o l'espectador es poden recordar que fa molts anys a Sant Cugat teníem el tòpic que érem una ciutat dormitori. Resulta que som la ciutat menys dormitori de Catalunya. I aquest és un procés que ha tingut lloc els darrers 15 o 20 anys, perquè s'ha treballat molt la qüestió de l'atractivitat respecte del món empresarial. Sant Cugat, efectivament, és un terme municipal gros, ben connectat, i que disposava d'espai per atreure aquesta activitat. I aquesta ha sigut una tasca que ja fa molts anys que l'Ajuntament i el conjunt de la ciutat l'ha vingut desenvolupant, s'han pogut atreure moltes empreses que creen molts llocs de treball, i per tant tenim aquesta ràtio, i això té molt a veure amb el fet que l'atur a Sant Cugat sigui bastant més baix que l'entorn, és molt més alt del que voldríem. Això tots tenim molt present, aquesta qüestió que hi ha molta gent que està a l'atur, i tots treballem molt perquè això minvi i millori, vull deixar-ho molt clar. Però la realitat és que les dades d'aquí són molt millors que l'entorn,
Y probablemente doncs, té molt a veure amb això, no? Que és una ciutat que ja fa molt de temps que ha apostat per un model que havia de cohabitar amb una activitat empresarial molt forta i molt vigorosa, avançada, com la que tenim, resistent davant de conjuntures com l'actual, i afortunadament doncs, aquesta és la situació, que no només no es frena, sinó que continua tirant endavant. A part, aquest projecte té la finalitat, l'objectiu final de crear llocs de treball i, com bé tu dius, acabar amb aquest atur, no? Sí, efectivament. O sigui, l'atur el podrem reduir significativament si som capaços com a país de crear molta més ocupació i que aquesta ocupació sigui de qualitat. I l'ocupació la creen les empreses, essencialment, quan neixen, i per tant estem parlant de tot el capítol de l'emprenedoria, o bé quan creixen, i aquí estem parlant de tot això que dèiem ara, no? Com creixen les empreses? Doncs venem més o tenim menys costos, més productives. No? I per tant aquests programes el que fan és plantejar tota una bateria de mesures que les empreses poden prendre per això, per guanyar en productivitat, per vendre més a menors costos. I això deriva en què? Doncs en una millor capitalització, en un més beneficis, en el que vulguem, però al final deriva en ocupació. I aquest és l'objectiu. Necessitem molts més llocs de treball perquè les persones que estan, per desgràcia, en aquest moment a l'atur, doncs tinguin moltes més oportunitats de reinserció. I això és el que hem de fer com a país i també ho intentem fer amb els modestos recursos d'una administració local de forma molt col·laborativa amb l'entorn que tenim moltes complicitats, doncs això, que hi hagi més ocupació a la nostra ciutat. Perquè falten lleis o projectes com aquesta tercera acceleradora d'empreses que donguin més facilitats a crear empresaris, a crear... Falten noves lleis empresarials... S'acaba d'aprovar la llei d'emprenedoria al Parlament Central, al Congrés dels Diputats. Bueno, és una llei que indueix lleus molt petites millores. No? Nosaltres tenim una circumstància que, utilitzaré una paraula una mica sonora, però és una estupidesa. Si nosaltres necessitem noves empreses i autoocupació i crear més ocupació, com és que gravem un emprenedor amb 254 euros al mes perquè pagui els autònoms quan encara no ha més ni la primera factura? És que això és una... Això, la majoria dels països del món no ho tenen, això. No? Llavors, hem de facilitar les coses. No es tracta de donar molt suport pel que sigui. No, escolta, la gent és buscar la vida, però no posem traves. Clar, si hi ha una persona que vol arrencar una nova activitat empresarial, que té el lògic marc d'incertesa, que ha d'invertir, que ha de fer tasca comercial, i abans d'emetre la primera factura ja li clavem 254 euros al mes, home, això és, evidentment és un fre a que arrenquin noves iniciatives. No? I què opina d'aquesta llei que ha sortit dels autònoms menors de 30 anys a 50 euros durant els primers 6 mesos? Ho veu factible? A veure, és un petit pas endavant, molt modest, massa curt, es queda curtíssim. Queda curtíssim, perquè hi ha molta gent de totes les franges d'edat que té iniciativa i recorregut professional que podria aportar elements de valor afegit al mercat, però que clar, si li posem tantes traves, doncs, òbviament, això és un fre. És un fre que les empreses arrenquin i és un fre que sobrevisquin amb les primeres etapes de vida, que són molt dures, eh? I això ho hauríem d'arreglar, clarament. Parlant d'autònoms, l'alcaldessa va destacar durant aquesta presentació que gràcies a diverses iniciatives tenim resultats molt positius aquí a Sant Cugat, ja que la xifra d'autònoms és de 2,3%, mentre que la majoria de ciutats espanyoles catalanes és inferior. Sí. No? Sí, el número d'autònoms a Sant Cugat ha crescut un 2,3%, quan a tot el país va a la baixa, per desgràcia, perquè clar, molts emprenedors o molts professionals autònoms doncs no estan podent tirar endavant amb els seus negocis, amb les seves professions. No? I aquí Sant Cugat, la veritat és que és una excepció. Sant Cugat té moltes peculiaritats o moltes coses, i en aquesta també. I és la ciutat de Catalunya, de fet només n'hi ha dues, que són Gavà i Sant Cugat, que tenen dades de creixement i no de decreixement. I Sant Cugat és la que creix més. I això doncs, té molt a veure amb aquesta realitat nostra, que cada vegada més ens estem posicionant com un hub d'emprenedoria doncs molt potent. I estem sent capaços de captar iniciatives, de captar projectes, de captar capital que ve de fora de Sant Cugat i vol desenvolupar aquí aquestes iniciatives. Això és absolutament favorable. I realment ens il·lusiona molt
no com a ajuntament, que també, sinó com al conjunt del món empresarial local amb el qual treballem molt i fem moltes coses plegats. Carles, ja per finalitzar, el conseller Felip Puig destacava que ja hem tocat fons i que ara començarem a créixer. Què opines d'aquestes paraules? Bé, això s'ha de veure. Jo crec que mentre tinguem un atur de dades semblant al que tenim, això no és possible que tiri endavant. Les persones que estan a l'atur tenen, lògicament, una capacitat de consum molt inferior i també tenen un efecte que és indirecte però que és important, que és que tenen dificultats per pagar els seus deutes. I això afecta a l'administració pública, però sobretot afecta al sector financer i afecta a tot el flux de la renda del sistema econòmic. Aleshores, amb un atur tan elevat, realment és veritat que hi ha dades que apunten cap a una millora, és veritat que sembla que no estem empitjorant, sinó que com a mínim estem igual que estàvem o començant a millorar, això és veritat, però és una situació encara de molta feblesa i que podria tornar a revertir-se una altra vegada, com de fet ja va passar fa l'any 2009. Doncs Carles, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Doncs molt bé, un plaer, i a disposar. I fins aquí arribem al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.